és. Hola, en aquest vídeo us volem explicar com consultar el catàleg de la nostra biblioteca. Per accedir al catàleg, només heu d'anar a la pàgina web de la UNED de Barcelona. Veureu que hi ha un menú principal amb totes les opcions possibles. Aneu navegant i heu d'anar fins a la pestanya Biblioteca. Aquí teniu l'opció de catàleg, consulta del catàleg. Cliquem i aquest enllaç ens portarà a la consulta del catàleg de totes les biblioteques de la UNED d'Espanya. Per accedir a la biblioteca de la UNED de Barcelona podem fer-ho a través de dues opcions. A través del mapa, Catalunya, o a través del llistat per comunitat autònoma, Catalunya. Aquí triarem Barcelona Central. A continuació, ens sortirà la pantalla de cerca per fer una cerca simple. Aquí introduirem les dades que tenim i podem fer la cerca a través d'autor, títol o matèria. En aquest cas triarem microeconomia i farem la cerca a través de títol. Com podeu veure, per defecte surt la Biblioteca del Centre Associat de Barcelona Central. Però si volguéssim ampliar la cerca a altres biblioteques, només hauríem d'obrir el desplegable i ens sortirien tot el llistat de les biblioteques de la UNED d'Espanya. Fem cercar i a continuació ens apareix un llistat de tots els documents que tenen com a títol microeconomia. Triem un en concret, per exemple aquest. I veurem una petita descripció del document. Podem veure el títol del llibre, l'autor, l'editor, l'any de publicació i l'ISBN. Com podeu veure, tenim 3 exemplars del document. Un es troba disponible a les prestatgeries, posa estanteria, l'altre està en préstec i posa vencimiento i una data en concret, i l'altre es troba reservat per un alumne. També podem trobar una localització del document a la prestatgeria. Això ens orienta a com trobar el document a la prestatgeria corresponent. És un conjunt de xifres i 3 lletres. Imagineu-vos que volem fer una cerca més concreta, més precisa. Tenim les dades del títol i les dades de l'autor. I volem fer que la cerca no sigui tan exhaustiva. Tenim l'opció de cerca avançada. Aquesta cerca és molt útil quan tenim moltes dades del document. Ens surt un desplegable on podem introduir la dada d'autor, títol, matèria. Per exemple, autor, posem variant. Títol, microeconomia. I posem buscar. Com veureu, ens surten 3 documents. I podem veure que el resultat és molt més selectiu i on l'autor és el variant i el títol és microeconomia. Aquest llistat també és molt útil observar que hi ha 3 dades de publicació: 2011, 2007 i 1996. Això va bé per veure quina és l'última edició del document, l'última actualització, la més nova, que en aquest cas seria 2011. Si teniu qualsevol dubte,
Ja sabeu que podeu contactar amb la biblioteca. Estarem encantades d'atendre-us.